La primera presa de contacte amb la pista ha decebut una mica el manacorí, perquè és relliscosa i costa trobar punts de suport. Això deia Nadal després del partit, però si repassant punts com aquest, veiem que el seu joc no se n'ha vist afectat. L'atret ha funcionat a la perfecció, directe a la línia, d'aquelles que enfonsen el rival cada vegada més. Amb 2 trencaments i un servei directe, Nadal ha resolt en poc més de mitja hora el primer set. I believe that no one have any doubt that for me is even more special than for the rest. You know, I always tried my best to be ready to play in good conditions when I'm playing in Madrid. El segon Davydenko ha despertat per moments, amb detalls, pujades a la xarxa que recordaven aquell tenista que en 6 ocasions ha guanyat a Nadal. Però aquesta vegada el manacorí no n'ha perdonat ni una. De 9 cops guanyadors, cap break en contra. De fet, en 11 partits que ha jugat enguany sobre terra encara no ha cedit cap set. Amb contundència i per un doble 6-2 ha tancat el partit. My illusion and my motivation to play well here is probably higher than the rest of the places. No? Davant un públic que demà tindrà el cor dividit, el manacorí l'espera Fernando Verdasco, l'únic tenista local que avui s'ha desfet d'Alejandro Falla en 3 sets. Un jugador que després de 13 enfrontaments no ha guanyat mai a Nadal.